presentar-los a tots vostès la campanya de l'Institut Català de les Dones a motiu del Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència Masclista, que, com saben, tindrà lloc, i com ja hem dit abans, demà passat dia 25. La campanya que s'ha dissenyat enguany, aquí veuen el cartell, totes les peces gràfiques voltaran entorn d'aquest títol, Rebobina, canviem el fil de la història. Aquesta és la plasmació gràfica i em permetran ara que llegeixi algun petit text per a tots vostès del perquè d'aquesta campanya, de les idees que pretén transmetre aquest rebobinar. L'acció de rebobinar està estretament lligada a la voluntat de tornar a escoltar o de tornar a mirar i a la necessitat de cercar nous elements per entendre i interpretar allò que hem escoltat, allò que hem vist. Segur que tots vostès recordaran, tots ho recordem, encara que d'això ja fa uns quants anys, potser els més joves no, que quan escoltàvem una cançó per primer cop la rebobinàvem tantes vegades com calia, aquella mateixa cançó, per fer-nos-la una mica familiar, per recordar-la, no? I per tant la rebobinàvem fins que la lletra ens era prou familiar com per poder entendre el fil de la història que explicava. Avui ja no rebobinem gairebé res. Per què? Perquè les noves tecnologies doncs, han portat noves maneres de fer, noves maneres de poder tornar enrere, però el gest, en el fons, és el mateix. Encara que tècnicament no sigui així, el gest és tornar a fixar l'atenció en allò que volem comprendre. Per tant, l'acció de rebobinar, canviar el fil de la història, és aquesta voluntat que vol transmetre la campanya de cercar més elements que ens permetin comprendre i interpretar el com i el per què. I és imprescindible si com a societat volem erradicar la violència masclista fer això. Aquest és, doncs, l'enfocament de la campanya de l'Institut Català de les Dones, que com a dones i com a homes compromesos a la transformació de la societat, és necessari moltes vegades rebobinar, especialment quan davant nostre s'esdevé alguna cosa que ens grinyola però que no sabem llegir correctament, quan intuïm però no n'estem del tot segurs. És important, per tant, rebobinar, com diu l'Institut Català de les Dones, en el moment en què sospitem però no ens atrevim a sortir de la nostra zona de comoditat, o quan sabem que no hi ha lloc per al dubte però malgrat tenir l'evidència ben clara al davant no sabem del cert què cal fer. Canviar el fil de la història, per tant, depèn que vulguem escoltar la lletra, rebobinant tantes vegades quan faci falta, fins a comprendre què passa al nostre voltant i per què passa el que passa al nostre voltant. De vegades no prestem prou atenció a les primeres senyals d'alerta, les passem per alt, les silenciem perquè, malgrat que no sabem interpretar-les, ens incomoden al capdavall. Les obviem moltes vegades perquè afrontar-les significa comprometre's i acompanyar un procés que probablement ens portarà a rebobinar una vegada i una altra. I en aquest gest de no parar atenció, quan no rebobinem, el que fem conscient o inconscientment és normalitzar i naturalitzar la violència masclista i, per tant, d'alguna forma, la legitimem socialment. Bé, aquesta és una campanya, per acabar, que demana a totes les instàncies polítiques el reconeixement de la tasca dels moviments de dones i, per tant, reclama també fermesa a l'hora d'incorporar la violència masclista a l'agenda política, perquè aquest es considera que és un tema de país i és el repte com a poble que les dones puguin ser i decidir lliurement allò que desitgen ser. Per tant, és una campanya de compromís de les instàncies polítiques cap a la ciutadania i cap als professionals i les professionals de tots els àmbits, perquè quan rebobinem tinguem sempre present el nostre abast, les eines i els recursos que ens poden permetre fer front a la violència masclista i canviar el fil de la història. Per tant, és una campanya que reclama també la complicitat de tots. Per acabar, cal dir que aquesta campanya durarà fins al pròxim 31 de desembre amb una intensitat de missatges superior durant aquesta setmana, perquè és quan s'escau el 25 de novembre, i té diversos suports i formats. Aquí no els mostrem tots, però tots volten al voltant d'aquesta plasmació gràfica que veuen en aquest cartell, suports i formats tant offline com online, en suport paper, en suport digital i adreçats a tot tipus de públics. Evidentment, no hi és en caset, perquè l'eina avui ja ha desaparegut, per tant no cal que la busquin en aquest suport que ja fa temps va passar a millor vida. Per acabar, dic que l'Institut Català de les Dones
també ha elaborat un spot de producció pròpia, ara el veurem d'aquí un moment, que ha comptat amb la participació de la colla castellera Els Marrecs de Sal, a la qual es pretén simbolitzar, ara mateix ho veuran, com els deia, el fet que al voltant de la víctima de la violència masclista, de la violència de gènere, hi ha molta gent que fa pinya i que estarà sempre al seu costat. L'espot que ara veuran es difondrà a través dels canals oficials de l'Institut Català de les Dones a YouTube, Facebook, Twitter i Instagram. Si és així, està a punt, ho veiem. Institut Català de les Dones. De l'Institut Català de les Dones. Generalitat de Catalunya. De la Generalitat de Catalunya.